condicions duríssimes comencen per jornades de treball molt i molt llargues. Una jornada de treball normal pot ser de 12 hores diàries, 6 dies a la setmana, que això ja faria 72 hores, molt per sobre del límit que em posa l'Organització Internacional del Treball, que són 48. Però és que, a més, amb hores extres, les jornades s'estan registrant de fins a 84 hores per setmana. I les hores extres moltes vegades s'estan produint obligatòriament perquè hi ha pics de demanda altíssims que fa que la plantilla s'hagi de quedar, però és que en molts, molts casos són voluntàries i això passa perquè els salaris són tan baixos que no cobreixen les necessitats bàsiques. L'estudiantat xinès està en gran mesura obligat a realitzar pràctiques a les fàbriques d'electrònica, tot i que no tinguin res a veure amb els seus estudis. De vegades fins i tot són menors d'edat. És una pràctica promoguda pel govern xinès perquè en un context de pujada de salaris, molt més lenta que el que voldria la classe treballadora xinesa, el govern xinès vol continuar promovent i donant prioritat a la indústria electrònica a base de proveir mà d'obra a preu competitiu. Condicions de treball duríssimes també pel que fa a salut i seguretat a les fàbriques. No només per l'esgotament, que provoca una elevada sinistralitat, sinó també per l'exposició a productes químics. No ho sembla de vegades, però la indústria electrònica és intensiva en productes químics. Productes cancerígens, com per exemple l'arsènic o el benzè, que estan molt i molt restringits a les indústries europees, i en canvi allà veiem com s'estan utilitzant sense la protecció adequada i sense la formació adequada. Una de les causes a la base de tot això és la manca d'una llibertat d'associació real. És obvi pel cas de la Xina que no hi ha sindicats lliures, hi ha sindicats grocs, sindicats verticals, o sigui, sindicats dominats per l'empresa, i és que Samsung han documentat també que exerceix una política antisindical molt, molt activa, que passa per amenaces, per coaccions, per trasllats i fins i tot per formar altres persones treballadores perquè denunciïn companyes que s'estan organitzant, perquè retirin informació dels sindicats a les fàbriques i tot això per intentar mantenir al mínim l'índex d'afiliació. Pot haver-hi un petit empresari congolès que té una llicència d'explotació d'una mina o que té una joint venture en un inversor estranger per qual estan gestionant el 50% l'explotació d'una mina. Aquest mineral és extret de la mina, és transportat fins a Goma, per exemple, fins a Bukavu, que són les grans ciutats a l'est del Congo, properes a la frontera amb Ruanda, amb Burundi. Aquest mineral pot arribar allà pagant una sèrie de prebendes pel camí, arriba al comptoir, a l'oficina de canvi congolesa, i allà hi haurà representants libanesos, congolesos, grecs, indis, pakistanesos, xinesos, que compraran aquest mineral. Hi ha altres causes que originen el conflicte de la República Democràtica del Congo, però el que sí que és cert és que els minerals continuen contribuint a prolongar aquesta situació d'inestabilitat, perquè hi ha sectors de les forces armades congoleses, diferents grups armats a l'est del país, milícies, etc., que han convertit aquesta explotació, aquesta expoliació o aquesta extorsió i la corrupció vinculada a aquesta explotació de recursos naturals en un modus vivendi.